Bé, doncs com hem dit, és temps de parlar de... Bé, és que els hi he explicat i no sé si ha quedat massa clar. Aquest divendres, a les 10 de la nit, el pavelló poliesportiu d'Alfarràs es convertirà en una sabana africana. Els pobladors seran humans, però ens acompanyen ara una mica el grup de teatre L'Acudit d'Alfarràs, que són els que presentaran aquest musical, El Rei Lleó. Jo suposo que molta gent ja ha intuït del que parlàvem. Ens acompanya la Lara Díaz, que és directora de l'espectacle, potser de les directores més joves que hem tingut passant per la 6a hora, la Marta Gràcia, que és actriu del grup, bones Marta, el Ramon Dalfó, que també és actor, i la Laura Alcalde, que és actriu. Hola. Cadascú té un personatge, potser el Ramon seria el personatge principal, perquè és el Simba. Sí, d'alguna manera sí, junt amb els altres actors que l'interpreten, que és l'Anna Palacio i l'Anna Llena, que marquen aquesta evolució del personatge. Perquè tenim 70 actors i actrius damunt de l'escenari, tots humans. Tots humans? Sí, tots humans, sí. No? Dic, a veure si després tindrem sorpreses. No, tots. Molt bé. Des del més petit al més gran. L'any passat ens visitàveu per un altre musical, per Gris. Vosaltres se us dona bé això dels musicals. I tot i que ens han dit ara mateix que no cantaran avui, que no cantareu. No ens deixen. Avui hem de guardar el secret. Hem de convidar tothom que vingui perquè no podem donar aquesta primícia. Hem d'esperar divendres. De tota manera, si el nostre realitzador s'enrotlla una miqueta, que es diu, ens posarà imatges d'un dels assajos. Per tant, no sé si us veurem cantar els assajos o no. Perquè, clar, haurem de descobrir-ho. al musical no esteu tot el dia cantant. Pràcticament sí, però... No. Una mica, aquest musical, El Rei Lleó, és un musical molt conegut, no? Què heu aportat de nou vosaltres? A veure, el que hauríem aportat de nou seria una mica també la part aquesta del no animal, sinó la part més de les persones humanes, quina part més de la tribu, per exemple... Aviam si podem escoltar la veu? És en veu o no? Ens heu passat aquest... Sí. Sí? Bé, ja s'ha acabat. No hem tingut temps d'escoltar res. A més, que ho heu gravat amb el mòbil, també, no? Sí, de fet és que la nostra infraestructura és la que és. Nosaltres tenim molta història amb el tema de la decoració i hem volgut captar aquests petits fragments també per no desvetllar tot el secret, no? De fet, el que veiem era l'escena de les hienes, en aquest cas m'ha tocat a mi. Sí, perquè ningú diria, però tu ets una hiena. Sí. Que sona molt malament, això. Sona molt malament. He après a estimar el personatge i he après a agafar-li fins i tot carinyo a un animal tan lleig, no? Home, lleig i que a més li fa la vida impossible al Simba. Sí, però al final el companyerisme i l'esperit acudit al final de l'espectacle sorgeix i brolla i funciona tot correctament. Ara, cadascú el seu paper, Quan fem de hiena i quan el Ramon és el Simba o la Marta és Pumba, cadascú està al seu lloc. A més, dèieu que teniu poca infraestructura, però entre cometes, perquè porteu molts anys, crec que són 30 anys que porteu, no vosaltres, òbviament, sinó la vostra companyia de teatre. Aquí veiem també unes imatges. Baixa. M'han agafat senyalant que és molt lleig. Molt bé. Doncs això, no? Però sí que hi participen, com hem dit, 70 actors, que és moltíssim, no? I a més, tot el que és la decoració, el vestuari, que també és bastant espectacular, no? Sí, vaja. Tenim la Marta Coll, que aquí també estem veient imatges també del moment Timon Pumba con una matata. La Marta Coll i la Cristina Gràcia són les dues persones que porten tota la part més de producció, no? I la Marta Coll s'encarrega molt del tema vestuari. I jo li dic que si es presentés a un premi realment guanyaria, perquè té una capacitat inventiva i de disseny, de vestuari, i d'haver creat aquest món no animal, però sí tribu, però que recordi a la tribu, però que... I ho ha fet, no sé, ha fet una feina excel·lent, que la podreu veure realment, una feina excel·lent. A més, en relació amb el que dius també, és a dir, sí que són personatges humanitzats, però cada tribu té com a atributs i com a referents animals, no? I d'alguna manera això en el vestuari també es reflexa, els colors, les tonalitats, les textures també. L'actitud és molt important i les hienes són molt hienes, els lleons són molt lleons, tenen aquella presència imposada, de més,
I de fet Timon i Pumba són aquesta cosa divertida. El Pumba no sé ben bé què és, perquè jo aquest animal... Un porc senglar, tal qual. Tal qual. Clar, perquè li posen un nom al Pumba que és, aviam si el trobo, perquè no me'n recordo ara mateix, faconer. Sí, és una espècie de porc senglar africà, sí. D'acord, doncs ara ja em queda més clar, el faconer. Bueno, clar, ho hem vist als dibuixos animats, ho hem vist a la pel·lícula del Rei i Lleó. Bé, és una mica doncs, aquesta barreja d'humans i d'animals, no? Que en definitiva vosaltres agafeu coses dels animals, no? Com a personatge, i els animals agafen coses dels humans, perquè clar, els animals arriben a tenir doncs, gelos, que segurament que també en tenen, els animals, i amor, no? Però no a aquests nivells, no? No. En aquest cas, no sé, la Lara ho explicarà millor, que és ella qui elabora tot el repartiment i tot el guió, no? Sí, la cosa és que El rei Lleó està basada en un clàssic de Shakespeare que és Hamlet, no? I llavors és una mica això, Hamlet és una història de traïció, de poder, d'amor, de venjança, també una mica del cicle vital, i llavors a mi la visió que m'agradava és agafar i recuperar una mica aquesta visió més de Hamlet, no? De les passions humanes i apretar més per la part de les passions més que no pas de la història de l'animalet o una cosa més tirant a lo infantil, no? Clar, això ens ajuda a nosaltres també a l'hora d'interpretar aquesta història, ens ajuda a prendre-la amb més consciència, la podem entendre millor, la podem veure més profunditat, i ens situa millor en tot l'entramat argumental, també, no? No solament hi ha la part de fantasia, potser que evoca més el clàssic de Disney, sinó que hi ha una part de tragèdia entre els personatges i els que passen ells, que ens ve de Hamlet, clar. A més, és una obra per adults. I clar que poden venir els nens també, no? Però és per adults. Els actors també criden l'atenció, perquè van de franges d'edat dels 5 anys als 40, no? Per tant, també podrem veure els cadellets, aquests nens de... Sí. Sí, es veu tota l'evolució de lo que seria l'acudit, o sigui, és representatiu total de lo que serien els 30 anys de grup, no? 30 anys de grup on hi ha persones de totes les edats, on hi ha de diferents professions, mares, fills, hi ha de tot de persones que estan ficades en aquest mecanisme de grup de teatre. I dediqui a el que es dediqui tothom, estan tots allà col·laborant i lluitant per portar aquesta obra endavant, no? Sí, però diu el realitzador que té un vídeo de Gris, que és un vídeo de l'anterior espectacle de l'any passat. De fet, no l'hem vist gaire, nosaltres l'hem vist només un cop, aquest, com a espectadors. Ho dius en sèrio? Sí, no estic embarassada! Ens casarem i estarem junts per sempre. Bueno, mentre no sigui una promesa de la llum de la lluna. Tio, què farem ara, tio? Ara que estem graduats, què? Però què és això, tio? Què? Sí, tio, que és Halloween o què? He estat fent atletisme amb la Pat i la Jackie. Hòstia, Dani és... Sí, tio, Dani és un esportista, però què vol dir això? Que ens deixes o què? Nois, he de començar ja a anar solets. Jo aprecio molt el grup, però també... Carai, és que ara m'estava dient el Ramon, si ho deixem una mica més, sortirà la Laura. És l'entrada mítica de Gris. Entrada triomfal, sense... Doncs aviam si podem recuperar a partir d'aquí, o no ho sé, ja ho veurem, perquè els que hem vist principalment ha estat el Ramon i la Marta, que sortien en aquella imatge al començament, aquest cara a cara. Mira, ara venim... Ara surt la Laura. De fet, aquí m'havia desfet de la meva perruca rosa. Era el moment canvi i retrobada Denny i Sandy, que tothom tenim molt a l'imaginari, no? Clar. De fet, ho veus i no té res a envejar a qualsevol dels musicals que estan avui dia a molts llocs, no? L'energia i les ganes, la força, és molt gran, no? És com els musicals professionals, fins i tot a vegades més, no? Jo penso que un grup com el seu ensenya molt a persones que s'hi dediquen professionalment. T'agradaria fer alguna cosa. Treure,
Treu-ho perquè se m'estan enyorant ara. Ho tornaríem a fer, però si ara n'esteu fent una altra. Sí, però recordar les altres actuacions que has tingut, les altres obres que has fet, no és una enyorança, però sí és el punt que et fa continuar, que et fa fer una altra obra, però que a més, per una part dius, ostres, ho tornaria a fer perquè te'n recordes a cada moment el que ha passat, fins els diàlegs, eh? Clar, jo me'n recordo perfectament que quan vau venir aquí no ens vau voler ensenyar res del vestuari, i ara el veiem i és un vestuari, vaja, xulíssim, i molt, molt representatiu, que sembla que et traslladis a la pel·lícula i al musical. Fins i tot encara millor, aquest colorido, no sé si l'havíem vist tan maco, Sí, de fet, el moment del ball de gris, en aquell moment es veu tot el vestuari en plenitud, les faldilles volen, realment és espectacular, realment, però és que el Rei Lleó ha sigut encara més fidel, jo diria que està encara més acurat que no pas en altres espectacles. A més, també hi ha un fons solidari. Ara, abans d'acabar, ho direm, no?, en una actuació d'aquestes del Rei Lleó. Però sí que volia dir per què el musical. Perquè fer un musical doncs ha de ser complicat, no? Perquè ja no només és actuar, sinó que és modular la veu, treballar moltíssim les cançons, no? No sé si és tan fàcil aprendre a cantar. No, no és tan fàcil, però clar, és que estem parlant d'un grup que, com he dit abans, té molts recursos i llavors val la pena explotar tots aquests recursos. Aquí, al grup El Rei Lleó, quan vingueu, veureu que hi ha gent que balla, fa episodis de dansa contemporània o canten com cantaria un grup professional totalment, com un musical professional, i val la pena, tenint aquest potencial, explotar-ho com s'explotaria. I hem de dir que també, a part del cant en directe, que ja va sent habitual, incorporem una novetat, que és la percussió en directe, de més. Que això li dona molta energia. Clar, i més si parlem de l'Àfrica, la percussió està... L'ambient, no? I sentirem també aquell crit, no?, tan característic del Rei Lleó, perquè la música és sensacional, la música del Rei Lleó... Sí, no? Només de pensar-hi, no? Com és el crit? Perquè tu el feies molt bé, aviam. No me'l facis fer a mi, que jo el faré... El crit del començament? Sí. Pues és que no el faig jo, és que si el fes jo, però és que no el faig jo. És que el fa Rafiki. És que el fa el personatge que li passa que no ha pogut venir. Però Rafiki no està aquí. Però és que val la pena sentir el Rafiki fer-ho, perquè realment el que fa és increïble. Molt bé, doncs ens deixem... Clar, la directora està aquí, que no facis el crit. Marta, t'ho està dient, clarament. No, si el pogués fer, el faria, però és que a més no hi arribo per fer-lo. Molt bé. No tinc el to per fer. Doncs escolteu, ha estat un plaer que ens hagueu acompanyat aquí a la 6ª hora i que a més cada any ens torneu amb novetats, no? Jo no sé què fareu l'any que ve ja, perquè cada vegada ens sorpreneu més, perquè ara posar-vos amb aquesta complicació de vestuari que porta el Rei Lleó i posar-vos en el paper d'un animalet com el Simba, com tots els altres, com la hiena, com el batall, vaja, doncs és complicat. Us haurem de venir a veure. El fons solidari que dèiem. Quin dia actueu a l'Escorxador en benefici d'Àspid? També ho hem de dir. El 13 de juliol actuem a l'Escorxador, com dèiem, en benefici d'aquesta associació lleidatana. A més, ens fa moltíssima il·lusió actuar a l'Escorxador i, a més, volem captar públic lleidatà i és una bona oportunitat. Molt bé. Salutacions també al Ferraz, que em sembla que el germà del nostre realitzador també està dins del grup. Sí, us ho ha dit o no? Sí. Doncs de veritat que gràcies per venir, a la Lara, a la Marta, al Ramon i a la Laura. I a tots aquests 70 que queden per venir, que no cabien avui al plató, però que sí que estaran aquest divendres al Poliesportiu del Ferraz amb aquesta actuació musical. I dissabte també. Divendres i dissabte. Molt bé, doncs mira, encara ens ho poseu més fàcil. A les 10 de la nit. Molt bé. Bona hora, eh? Venim sopats ja, perquè si no, millor. Moltes gràcies. Fins una altra. Posem punt i final a la 6ª hora. Els esperem, com sempre, demà, que acabin de disfrutar de la tarda i adeu-siau.